Demà s'inaugura oficialment la 20a Fira de Nadal i del Torró Artesà de Cardedeu. Uns dies ja sabem en què el poble s'endinsa en l'esperit nadalenc de ple. Hi va realment moltíssima gent. I és gràcies a la feina també de moltíssima gent, com la Mercè Jovany, que la tenim avui aquí al costat. Moltes gràcies, Mercè, per venir. Gràcies per convidar-me. Perquè ens fem una idea, perquè segur que és de tota la feina que comporta. Demà estrenem oficialment la fira. Avui què has hagut de fer? Pues mira, preparar les últimes coses que sempre gent que et truca, gent que ha de venir, gent que no té clar, que no li queda clar perquè no es llegeix prou la paperassa que enviem, i bueno, moltes, una entrevista per RAC1, La primera pedra, crec que es diu, pel Ràdio Tordera i ets mediàtica, i el Maresme, i jo què sé, vull dir, els últims dies és bueno, a base de tila, perquè estem molt nerviosos. Comenceu a treballar... Mira, al setembre. Al setembre, la que tornem de vacances, ja ens hi posem, i és una fira que la mimem, que la cuidem, que la gent ens diu, és que jo vaig a moltes, però és que aquesta té un caliu especial. I al final dic, és que al final ens ho creurem, però és que la mimem, la cuidem, cuidem els detalls, intentem... Vull dir, és la 20a fira. I la fem amb les ganes i amb la il·lusió de com si fos la primera, per dir... Bueno, així arribeu a la 20a, cuidant-la moltíssim. Sí. Això, dèiem que cada any la fira dona unes xifres de participació i de seguiment espectaculars, no? Digue'ns alguna d'aquestes xifres que sempre et demanem i que realment impressionen. A veure, és que és difícil. A veure, és molt difícil dir quantes persones. Jo què sé, 12, 15... hem calculat més o menys pels plats, per exemple, d'escudella, que són 1.300 i pico de plats, per la xocolata, que són 1.200 i pico de gots, de xocolata, vull dir, perquè... Llavors fem el concurs aquest que fins ara hem fet del gall, d'aquest famós gall que ens porta molts problemes, doncs ens fa una mica de marge també de saber d'on ens ve la gent i quanta gent ens passa en una hora determinada per la fira. Però és difícil de calcular, és difícil de calcular. Deies problemes dels galls? Com s'ha resolt aquest any? Sí, sí, sí. L'any passat vam tindre una sèrie de problemes, vam tenir doncs allà unes persones que, bueno, que no els semblava bé que tinguéssim aquell gall allà, ens van fer unes denúncies i bueno, hem estat tot l'hivern amb el rifirrafe de les denúncies, amb una multa de 200 euros i, en fi, però bueno, hi haurà el gall a la fira. Una altra xifra és el nombre de parades que participen a la fira. Aquest any, a quant s'eleva aquesta xifra? Doncs aquest any és que les posem amb calçador perquè no volem créixer més, però ho tenim molt calculat perquè aquí hi ha una farola, hi ha un arbre o un banc. 174 parades. 174. Són parades. I imagino que hi ha llista d'espera. Sí, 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 sí. I en quin criteri? Bastanta. Llavors, en quin criteri establiu tu doncs, pots participar a la fira tu no? Doncs, bueno, ens regim que volem que sigui una fira, com que l'entorn és tan bonic, que sigui molt nadalenca. I llavors, doncs, com que podem escollir, valorem una mica, sempre se'ns en cola alguna, però valorem bastant el que tinguin coses artesanals, coses nadalenques, objectes de regal, menjar també, però doncs, coses que siguin fetes artesanalment, que siguin un menjar doncs, adequat en aquestes dates, ho controlem una mica, la veritat. Demà comença oficialment, sí. I sempre ens esteu acostumant a que tenim convidats d'honor. Explica'ns quin és el de demà i com ho feu, perquè com aconseguiu que vinguin a inaugurar la fira? Bueno, costa, te les has d'inventar i bueno, has de tirar mà d'algú que coneixes, que aquest coneix, i bueno, a partir d'aquí arribes a la persona que tu et fa gràcia que vingui callant a la fira. I aquest any pues, hem arribat en el Jordi Basté. Estem encantats, ell també, sé que li fa molta il·lusió. Té una altra cosa a Barcelona, bueno, quasi se solapaven, però ho ha pogut solucionar, i ell ens ha promès que a les 8 estarà aquí per la inauguració. Què tenen en comú totes les persones que han vingut convidades?
Quin tret diries que tenen en comú? A veure, ens han vingut bastants periodistes i gent, però intentem que sigui un personatge, doncs, conegut, més que tot conegut. Així com, per exemple, el que és el pregoner del poble, intentem que sigui una persona que hagi treballat pel poble i que hagi fet... que potser no és coneguda, però que ha treballat pel poble en algun aspecte. Llavors, el pregoner intentem que sigui una persona coneguda, que ens doni un nom a la fira, que ens porti gent a la fira, tot això. Una de les peculiaritats que té la fira, que potser passa més desapercebut si només t'hi passeges, és el nostre foc, que sí, que fa molt goig, però hi ha tot uns rituals que engloben el món del foc. Sí, explica'ns-ho així breument, perquè algú que això, com a mínim, que la propera vegada que passi per davant de la foguera, que sàpiga tot el sí, que... Sí, sí, en vez de posar un misto i encendre el foc i ja està, exacte, doncs no. El dia de la Puríssima vam pujar a Sant Hilari, agafem branques dels quatre cantons de Cardedeu, fem un foc, d'aquell foc en surten unes brases, es baixa a l'església, s'entra amb un braser a l'hora abans de la comunió, no sé, entrem amb el braser i d'allà se'n treu un esperma que es guarda fins al dia que demà nosaltres a les 8 sortim de l'Ajuntament i anem, passem per l'església i anem a buscar aquest foc. Aquest foc el portem a la plaça Sant Corneli, allà es fan els parlaments, allà hi ha uns nens amb unes antorxes i llavors d'aquest foc encenem el foc de la fira. Uh-huh. I aquest foc no s'apaga fins a les tantes del vespre del diumenge que s'acaba la fira. Llavors el guardem, també tenim un fanalet molt mono, el guardem, i el portem a Sant Hilari, i Sant Hilari milagrosament ens el guarda fins l'any següent que li tornem a anar a buscar. Veig que vens molt preparada amb la programació. És impossible comentar-la tota, ja, perquè són ja 3 dies carregadíssims, però hi ha alguna, després de 20 anys, hi ha alguna activitat que et faci especial il·lusió destacar? A l'hora dels parlaments ens fa il·lusió que hi participin aquest any. M'ha agradat doncs que vinguessin les entitats del poble, que se la facin seva, la gent jove que els hi agrada aquesta fira, que la disfrutin, però que també hi participin. Llavors em comptem amb els trabucaires, que per cert, doncs avui m'he assabentat que no podran fer servir el trabuc perquè des de Madrid no acaben d'arribar els permisos, segur que arribaran dilluns, quan la fira s'hagi acabat, coses que passen, yeah. I llavors, doncs, però bueno, vindran, tiraran uns coets i participaran també com a entitat en la fira. Llavors, bueno, tenim, jo què sé, tenim un inflable per la canalla tot el dia, també hi ha la gent de català, l'oficina de català de Cardedeu, que col·labora junt amb l'U de Drac, amb uns jocs en català a la plaça Sant Joan pels nens petits, que també és molt interessant. Tenim el ball folk, el car de danses, que també els hi fa molta il·lusió de participar-hi i de nosaltres que hi participin. I llavors ja passem a la xocolata, a la famosa xocolata, i al cagatió, als gegants, que aquest any faran cercavila, els gegants, que també bé és una novetat que tenim aquest any. Després del cagatió tenim la famosa escudella, aquesta escudella que està tan bona, i ja passem al diumenge, que el diumenge tenim un cercavila amb els bastoners, que també ens fa molta il·lusió que hi vinguin, sardanes, després a la tarda tenim el concert de Nadal amb el grup de Can Canturri, dels alumnes, i després hi ha un grup nou que es diu Música, Viu la Música, sí, l'Escola Nova, que actuaran els professors i els alumnes, i després tenim la grossa de Cap d'Any, que es passejarà per la fira. Déu-n'hi-do, eh? I les torrades. Espero I llavors l'exposició del pessebre, doncs, que també queda molt bonic, el pessebre de Sant Corneli, pel pessebrista Lluís Torres, que fa un pessebre gegant molt bonic, i després tenim el pessebre, doncs, molt més petit, però molt elaborat, de l'Andreu Forns. I tenim els torrons de Cardedeu, dels pastissers de Cardedeu, que cada any s'esmeren, doncs, a fer el torró de borrego més bo.
Fantàstic, Mercè. Crec que ens has fet venir moltes ganes de que sigui demà i de poder estrenar aquesta 20a edició. Enhorabona, per cert, per arribar als 20 anys de Fira de Nadal. I siguent el mateix grup. Això... veiem si també hi ha relleu, no? Va bé per un costat perquè ens fa molta il·lusió i doncs la tirem endavant amb moltes ganes, però per l'altre costat doncs, també ja tocaria haver-hi un relleu. Bé, doncs amb aquest clam, arrenquem la 21a amb relleu. Moltes gràcies, Mercè.